Edelrid, arnès Orion, arnès premiat a la Fira ISPO 2013. És un arnès que pesa 400 grams amb la talla M, que és molt ventilat. La idea és que hi passi molt fàcilment el vapor, però què és el que venim a destacar aquí? El que venim a destacar és la seva nova construcció. És un arnès que, si us fixeu, està fet a base d'unes línies de poliamida que estan molt separades i que estan cosides sobre un xassis. Aquest xassis és un xassis 3D. La idea és que tingui una forma molt ergonòmica. Quan et poses un arnès com aquest, no hi ha cap costura que et molesti o se't clavi. I a més es repenja tant a les cames com a la zona lumbar, quan ens hi pengem, repartint completament el pes. Més detalls d'aquest arnès. És un arnès que porta i munta en la zona de cordatge un reforç per evitar que amb el moviment dels nostres nusos doncs el fem malbé, que a més munta unes sivelles d'acer tant a les cames com a la part de cintura autoblocants de 15 mil·límetres i porta 4 portamaterials semirígids que a més hi podem penjar moltíssim pes. A la part de darrere, per acabar d'entrar en matèria, quan ens el podem posar perquè portem botes o perquè portem material d'esquí de muntanya, el que podem fer és alliberar-lo tant de la part de goma de darrere com de les sivelles a la part de davant. I d'aquesta manera ens entraran les botes d'esquí de muntanya o ens entraran les botes d'alpinisme o, òbviament, el peu de gat. Poca cosa més, un arnès amb un nivell d'acabats extraordinari, probablement l'arnès més confortable que mai hagi provat. D'acord? Aquí el teniu, Orion, grandíssim arnès, tingueu-lo en compte i espero poder continuar explicant coses tan guapes de la gent d'Edelrid els pròxims mesos. Vinga, ens veiem i fins una altra.